Bueno, pues jo recordo allò bé, l'únic que passa que hi havia mules, en ma casa eren mules, per llaurar i pel carro, no? Perquè el transport també se feia en el carro, qualsevol moviment de 2 sacs que tingueres, pues havia que anar en el carro. I jo me recorde que, claro, però el problema estava en que condia molt poquet el llaurar, Les mules llauraven, pues, poquet roal, i claro, havia que tibar un home cada mula en la ladre. Aquí tenim una ladre, i això, pues, l'home tenia que anar ahí, guiant la mula. I per tot el transport i de més, pues, tot se feien animals. I, claro, pues, els animals durant, pues, ja veus, hasta l'any 55, que vingueren la maquinària de tractors i motocultors, les mules són les que fan el tema, el treball en el camp, que donaren molt bon rendiment, per supost. Sí, bueno, jo, la veritat, lo de l'agricultura, molts diners no han donat mai, si anem a ser sincers. I que els agricultors han anat ajustats sempre, perquè han tingut inclemències del temps, han tingut faves i els ha gelat a l'hora de collir les tomateres, en fi, han tingut moltes coses en contra, perquè la naturalesa és així. Entonces, han hagut anys bons de sacar diners, i llavors, quan has sacat diners, s'ha anat renovant. No tant com ara després, ves aquí, en les fetges, quan més antiu era més conservador, o sigui, que si arreplegava amb una peseta era més reacio a gastar-se-la, perquè podia vindre una temporada roïna i apretar-se més el tema econòmic. Però bé, sí, a poquet va haver una època molt bona, en l'any 60 al 70, perquè ahir se feien moltes tomates, en aquella zona de nosaltres de Valverde, tomates molt bons, i en fi, el camp sacava algun duro, havia molt moviment, hi havia comerços particulars i cooperatives que hi havia molta gent comprant. Enviaven a Barcelona, enviaven a València, tot això els comerços. I tenies compradors a punta pala, sempre, o sigui que bé, anem a dir bé perquè hem anat avançant, no hem anat per darrere. Entonces, és molt de sacrifici, tinc que dir que és molt de sacrifici. Perquè alçar-se a les 4 del matí a regar, en pleno hivern, en el bo que està al llit, en aquestes fetges, en aquestes hores, i anaven a regar, això ocorria tots els dies, perquè a Ribes de Levante venia 24 hores l'aigua, no com ara, que a les 9 de la nit tanca els partidors i aquí s'ha acabat. Entonces, era nit i dia, i el progrés igual, te venia de la nit i te venia el dia. Molta gent comprava la nit perquè era més econòmica, l'aigua era més barata, l'hora. Entonces, claro, el sacrifici havia que fer-lo. Avui jo no sé per què la joventut no vol l'agricultura, perquè, vamos, l'agricultura avui, a millor, jo crec que és molt més lliure que qualsevol empresa de sabates o de lo que siga de la ciutat. O sigui que jo veig que l'agricultura, a més, el que l'agrada l'agricultura de veres, en les varietats avui que hi ha de tot, en les plantes, lo productives que són moltes d'elles, la veritat és que és una meravella ser agricultor, però hay que tindre il·lusió primer.
Sí, perquè li empenyava la ladre a l'home que estava llaurant de xiquillo, ja saps el que passa, els xiquillos volen fer-ho tot. I li empenyava, deixa'm que pegue 2 voltetes. I jo llaurava. I quan ja me vaig fer un poc major, pues també algun rato llaurava jo en el forcat. Sí, sí. Sí, ahí per tregillar, una tregilla i batre. Batre pujàvem el trill, en l'aera. Allò també era guapo, eh?